La plaça del Gra de Figueres s'ha omplert per escoltar el conseller Santi Vila en un acte del PDeCAT. L'han acompanyat el vicepresident del Parlament i alcalde de Besalú, Lluís Guinó, i l'alcaldessa de Figueres, Marta Felip. El conseller d'Empresa ha dit que per dignitat personal i col·lectiva sí cal anar a la presó i està disposat. Com ens hem de veure, especialment qui us parla? No havíeu sentit anys i anys la cantarella? És que el Santi Vila és un tou, és un moderat. Moderat no en el sentit elogiós de la paraula moderat, en el sentit despectiu. Aquest, quan arribi l'hora greu, ens fallarà. Quan arribi l'hora difícil, que ja no es tracti de només remenar la cua, d'anar a fer discursos, quan ja no es tracti només d'anar quedant bé amb aquests i amb els altres, aquest ens fallarà. I en Santi Vila, el vostre exalcalde, el vostre exdiputat, el vostre conseller, costa saber de què, aquí el teniu. Aquí el teniu i aquí el tindreu. I si la setmana que ve hem d'anar uns dies a la presó, hi anirem. I si ens hem de jugar el patrimoni, ens el jugarem. I si hem d'acabar la presó, hi acabarem. Perquè ens hi va la dignitat personal i col·lectiva. La dignitat personal de tots i totes i la dignitat d'aquesta nació. Una nació que mai els espanyols ens diran que existeix. No ens ho diran mai. Perquè això és preexistent. És absolutament terrible, és inadmissible, perquè ho han violentat tot. Decideixen en el Consell de Ministres, senyors del Tribunal Constitucional, facin això, i ho fan automàticament. Senyor de la Fiscalia, faci això altre, només faltava la d'avui. Senyors Mossos d'Esquadra, no facin cas de l'Estatut d'Autonomia, no facin cas de l'ordenament legal, i a partir d'ara vostès passaran a dependre de l'autoritat governativa que hem decidit des de Madrid. On s'ha vist això? Quin és l'ordenament legal aquest? És impropi d'una democràcia, d'un estat de dret. Lluís Guinó ha volgut tranquil·litzar les persones que tenen por d'anar a votar el dia 1 d'octubre. La llei del referèndum no és il·legal, encara que ho digui el senyor Rajoy. No és il·legal, ha estat suspesa, que jurídicament és molt diferent. Això que quedi clar, i per molt que us ho expliquin, i que surtin a les cadenes bàsicament estatals, la llei del referèndum i la llei de transitorietat estan suspeses bàsicament per un mecanisme que és automàtic, que és que quan tu tens ganes de bloquejar alguna llei, com han fet durant molts anys, perquè en el fons estem ara assumint i patint, certament, perquè la gradualització ha estat contundent, però cada divendres dels darrers 5 anys el govern de l'estat espanyol ha estat recentralitzant, limitant les competències d'aquest país, el que passa que no es veia i no es visualitzava tant. Marta Felip ha agraït el suport de la ciutadania que tenen tots els alcaldes del país compromesos amb el procés. De veritat, jo com a alcaldessa de Figueres, els regidors que m'acompanyen també, dir-vos que estic molt orgullosa d'aquesta ciutat, de tots vosaltres, de com ens esteu ajudant els alcaldes que estem tirant endavant. Dies de dubtes, dies de pors, però que si no fos per vosaltres, segur que no estaríem aquí i segur que no assumiríem els riscos que estem assumint. Dimecres al vespre, la plaça de l'Ajuntament de Figueres, carrer Parlada, carrer Girona, carrer La Jonquera, plens, com no s'havia vist mai. Com no s'havia vist mai. Amb els segadors ha finalitzat aquest acte del PDeCAT a Figueres. Bon cop de mar!